Comencem donant pas a un dels vídeos de la campanya de sensibilització de la Diputació de Barcelona, que tracta de les cures com a motor de cohesió social i de com fer de la cura un valor de la comunitat. Endavant, vídeo. Cada vegada són més nombroses les iniciatives d'entitats socials i veïnals que donen resposta de forma col·lectiva, solidària i compartida a les necessitats de cura a diferents barris, ciutats i pobles de la província de Barcelona. Una iniciativa comunitària de cures és una associació entre persones que, perquè són veïnes d'un mateix municipi, tenen interessos compartits, tenen una motivació ideològica o tenen una necessitat compartida que no poden satisfer a partir de dels recursos que tenen de proximitat, s'associen per proveir-se d'un servei i es genera un vincle de pertinença i de relació que els ajuda doncs, des d'autoorganitzar una cooperativa de serveis per persones grans, a fer incidència de cara al municipi perquè tinguin més sensibilitat en una temàtica específica o simplement per practicar el suport mutu entre iguals i anar recreant aquest sentiment de pertinença i de comunitat. Les entitats de voluntariat fan també una tasca molt important en l'acompanyament i la cura de les persones. En aquestes entitats, moltes persones grans fan de voluntaris i voluntàries. És una manera de posar en valor els seus coneixements i experiència i també de mantenir-se actius i actives. Soc voluntària d'Amics de la Gent Gran des de fa 8 anys. Jo amb la meva persona gran, la que acompanyo, he passat moments molt durs per ella, molt durs. Llavors, estar al seu costat, escoltar-la, fer-li costat al sentiment de soledat que ella té, és molt, molt important. Jo dono molt poquet, però quan parlo amb ella i la mires als ulls i l'escoltes, amb ella se li il·lumina la mirada. Si camines sol, segur que aniràs més ràpid, però si vas acompanyat, segur que arribaràs més lluny. Encara que triguis més. Hola, bona tarda. Passa, passa. Les persones que ja som, tenim una certa edat, o molta edat, com jo, que en tinc 90, tenim que seguir sent persones actives, convençuts de que som capaços, que som ciutadans de plens i que tenim capacitats que tenim que fer servir. I surto encara que sigui a buscar el pa, encara que sigui, però m'activo, em moc i miro de com puc seguir sent útil a la societat, com puc portar aquest envelliment actiu que, com dic, és millor si ha començat a edats primerenques, però que tenim que seguir mantenint al llarg de tota la vida. La cura és, en definitiva, un dret universal i una responsabilitat de tothom. I és també una oportunitat d'establir relacions entre persones de diferents edats i entre veïns i veïnes, és a dir, de fer de la cura un valor de la comunitat. A la taula que presentem a continuació es debatrà la importància de l'atenció a les cures al llarg de la vida, sense oblidar les necessitats emocionals i relacionals i com generar nous models d'atenció a les necessitats de cures amb implicació de la comunitat. Segur que aquest és un àmbit amb moltes experiències locals de gran interès. Els recordem que al final del debat el públic assistent podrà fer preguntes a les ponents. En cas que els quedi alguna pregunta pendent, la podran fer també a través del correu electrònic que apareix escrit a la pantalla. A la taula intervindran Adelina Comas, economista i investigadora del Centre d'Avaluació i Polítiques Assistencials de la London School of Economics and Political Science, Pilar Zueras, investigadora del Centre d'Estudis Demogràfics de la Universitat Autònoma de Barcelona, Rosa Gallardo, directora d'Àmbit de Serveis a la Ciutadania de l'Ajuntament de Viladecans, Ana García, psicòloga coordinadora del programa Cuidando Contigo de la Fundació Pilares per a l'Autonomia Personal
I Yolanda González, responsable de voluntariat i desenvolupament tècnic de Grandes Amigos. Comencem. Molt bé, moltes gràcies, bona tarda i gràcies als assistents en aquesta taula de debat que promet ser molt interessant i on tenim unes ponents de luxe que us presentaré de seguida. Abans, però, voldria presentar un parell de pinzellades per donar context a la discussió d'avui des de la meva mirada demogràfica. Jo sóc investigadora al Centre d'Estudis Demogràfics i a l'Institute for Social and Economic Research a la Universitat d'Essex i és la meva especialitat, desenvolupament, salut i últimament també territori i la comunitat. Si podeu passar la primera gràfica. Ai, perdó, quina és? Aquest? Ah, ja me l'ha passat, perdona. Aquí us mostro l'esperança de vida als 65 anys, amb bona salut i amb mala salut. En el panell de l'esquerra hi ha els homes i en el de la dreta les dones i es veu com aquesta esperança de vida està separada en aquests dos grans blocs. Bàsicament el que voldria destacar és que hi ha un augment sostingut i progressiu de l'esperança de vida als 65 anys durant aquesta última dècada, però durant diverses dècades en realitat, però aquest augment d'anys de vida no sempre ve acompanyat d'anys de vida en bona salut. I malgrat que aquest indicador en aquest cas està fet amb malalties cròniques, en realitat, tot i que varien una mica les tendències amb altres indicadors de salut, res no ens diu que la demanda de cures disminuirà, sinó més aviat al contrari. Llavors, és necessària aquesta transformació de les cures, no només centrada en la persona, sinó també en la comunitat. I quin és el botó? Aquest. I les comunitats doncs, són molt diverses, tant en demandes com en recursos, i també en la composició de les persones que les conformen, els residents. I llavors, per exemple, en aquest mapa de l'esquerra, veieu la proporció de població 65 anys o més que viuen als municipis de la província de Barcelona, i els colors més foscos, els vermells, us mostren allà on hi ha una concentració, una proporció més gran de persones grans majors d'aquesta edat. I al gràfic de la dreta hi ha la població resident nascuda a l'estranger. Aquestes dades són del padró continu del 2021 i, com veieu, mostren que hi ha bastanta diversitat entre els municipis a Catalunya. I, a més, a dins dels municipis grans encara hi ha més diversitat a dins del barri i d'algunes comunitats. Llavors, aquesta dimensió comunitària trobo que és molt rellevant i per parlar d'aquestes experiències i d'algunes experiències innovadores de cures dins de la comunitat, tenim aquí, començant pel meu extrem, per l'altre extrem vull dir, la Yolanda González, que és responsable de voluntariat i desenvolupament tècnic de Grandes Amigos a nivell estatal, que ens parlarà de voluntariat i bon veïnatge en la proximitat de les persones grans. A continuació hi ha l'Anna García Mendoza, coordinadora de l'àrea d'intervenció de la Fundació Pilares per a l'Autonomia Personal, que ens presentarà el programa Cuidando Contigo. I a continuació la Rosa Gallardo, directora de l'àmbit de serveis a la ciutadania de l'Ajuntament de Viladecans, que ens presentarà l'Espai Comunitari d'Acollida Emocional de Viladecans. Però això serà després de la ponència de l'Adelina Comas Herrera, aquí al meu costat, investigadora al Care Policy and Evaluation Center a la London School of Economics and Political Science, com us han comentat, que és experta en cures de llarga durada, demència i altres discapacitats. L'Adelina investiga com millorar els sistemes d'atenció, suport i cura de les persones amb demència i discapacitat i, arrel de la pandèmia, ha liderat un projecte molt interessant amb la creació d'una web per compartir experiències internacionals sobre els impactes que ha tingut la pandèmia a les persones que conformen els sistemes de cura de llarga durada.
actualment està treballant en com traduir les lliçons de la pandèmia en recomanacions per a reformes transformadores. Doncs moltes gràcies a totes per ser aquí, gràcies a Adelina per ser aquí avui, sabem que vens de fora, i per compartir amb nosaltres el teu coneixement amb aquesta presentació sobre persones, comunitats i sistemes. Endavant, sisplau. Moltes gràcies i moltes gràcies per convidar-me a ser aquí amb vosaltres avui en aquest lloc tan fantàstic i també per tenir el privilegi de poder escoltar tot el que s'està fent aquí. Jo t'he dit que soc catalana, he viscut a fora i he treballat a fora tota la meva vida professional i m'és molt interessant veure com hi ha tants bons exemples que s'estan desenvolupant, doncs, a la Diputació de Barcelona, a la ciutat de Barcelona, les Grans Illes, i estic molt agraïda de poder participar. La meva mirada és internacional i us parlaré i treballo amb la Terra, ja veureu una mica per on va. A veure si es mou. Doncs començarem una petita reflexió pensant una mica en això que ha passat amb la Covid, com he dit, des d'una mirada internacional. I el que voldria recordar és que quan vam arribar a la pandèmia, a la major part de països desenvolupats i rics, com és aquest país, el que ens vam trobar és que estàvem en una situació en què encara no havíem fet els deures pel que feia al sistema de cures. Hi ha aquesta cita d'un informe de la OECD, que és del 2011, on et diuen que sabem que tindrem més gent gran, que sabem que tindrem més gent, com ha explicat la Pilar, que tindran necessitats d'ajuda d'altres persones, tindrem més despesa, més treballadors, i cal tenir una visió estratègica per donar-hi resposta. Això era del 2011. Quan vam arribar al 2021, la major part de països que encara no ho havien solucionat continuaven en la mateixa situació. Llavors no vam arribar a la pandèmia en gaire bones condicions a la major part de països pel que feia al sistema de cures. I de fet hi ha hagut anàlisis molt bons a Catalunya, a l'estat espanyol, sobre el que ha passat durant la pandèmia, i jo mirant-ho des de fora i a nivell internacional, el que hem vist a la major part de països és que hi havia problemes estructurals en els sistemes de cures que van fer molt més difícil la resposta a la pandèmia, i això segurament a tots us sonarà i us serà molt obvi, però crec que és important recordar-ho. Doncs, per començar, la baixa prioritat política de les cures, la baixa visibilitat que tenien. En molts països, la gent que estava al capdavant de la resposta a la pandèmia, la part inicial, no coneixien aquest sector, no sabien com era de complexa, no sabien quines eren les palanques d'actuació que tenien a la seva disposició. En la major part de països, i aquí n'és un bon exemple, malauradament, tenim uns sistemes molt i molt fragmentats, i això vol dir que les responsabilitats estan dividides, i també vol dir que ningú se'n sent líder, ningú se'n sent responsable, no és el bebè de ningú, ningú l'està cuidant. I això va fer que hi hagués una falta de lideratge també polític a l'hora de la pandèmia, perquè sempre era culpa d'algú altre o responsabilitat d'algú altre. Hem trobat també que la falta de coordinació sociosanitària no només va entorpir la resposta, però també va crear discriminacions molt i molt greus a l'hora de l'accés als serveis de salut de persones en situació de dependència, on no es va mirar si ells com a individus es podien beneficiar de tractament, simplement pel fet de viure en segons quin lloc no el van rebre. Ens vam trobar també que els sistemes regulatoris i d'informació eren massa febles o inadequats. En molts països no podíem ni comptar quanta gent s'estava morint a les residències fins al cap de més d'un mes. Vam trobar també que el reconeixement dels drets humans no hi havia mecanismes per garantir-los, i hem vist que no és només un fet que va passar durant la pandèmia, sinó que és un fet que passa més. I això no només va afectar les persones en situacions de dependència, la gent vivint en residències, però també els cuidadors professionals i no professionals, que a qui no es va respectar els drets tampoc. Vam veure també les conseqüències de la infravaloració històrica ja del personal de cures, els seus baixos, les males condicions laborals, han fet que la major part de països van entrar a la pandèmia amb escassetat de personal i això va empitjorar molt més la situació.
i llavors la falta d'inversió en infraestructures de serveis comunitaris fa que hi hagi molta més gent en residències del que potser caldria, és un lloc de risc per infeccions, fins i tot quan no hi ha pandèmies, i també tenim el parc residencial està molt antiquat, a la major part de països, no a tots, però a la major part de països. I així és com vam arribar, això és una mica depriment, però també hi ha hagut algunes coses bones i m'agradaria ara ressaltar-les, perquè ara tenim l'oportunitat de mirar endavant i crec que tenim un deure també a tothom que ha patit de fer que les lliçons s'aprenguin. Per començar, hi ha més consciència pública i política sobre les cures. Ha sigut molt tràgic, però mai s'havia parlat tant d'aquest sector com s'ha parlat durant la pandèmia. I ho hem d'aprofitar. Ha sigut per mals motius, però ha de ser per alguna cosa. I aquesta consciència pública és molt important. En molts països s'han fet millores molt ràpides en els sistemes d'informació i disponibilitat de dades. En molts països ara ja saben quanta gent viu normalment en residències, que abans ni ho sabien. I encara molts països se n'han adonat que no saben quanta gent està rebent serveis a casa. I això se'n van adonar, per exemple, quan els volien vacunar. No sabien com volien, sabien que havien d'anar a vacunar les persones amb dependència perquè tenen cuidadors i tenen més risc, però no, molts països no els sabien ni localitzar. Sabem també que en alguns països hem vist alguns exemples, per exemple, hi ha hagut ja alguns estudis que ho demostren, que on hi havia sistemes de coordinació sanitàries més ben establerts, no hi van haver tants problemes per donar atenció sanitària a les persones durant la Covid que estaven en el sector social o de cures. També hem vist que on hi havia aquest tipus de residències més modernes, més petitones, que són com vivendes dintre d'un complex com el model Greenhouse dels Estats Units, van tenir molta menys mortalitat per Covid i moltes menys infeccions que en les residències grans. Com més grans les residències, més mortalitat. I això ens està dient també algunes coses sobre els tipus de models que voldríem en el futur. I hem vist també que infraestructures comunitàries ben establertes, hi ha un estudi molt interessant d'un model que es diu Care Ecosystems dels Estats Units, com van poder mobilitzar ràpidament aquestes infraestructures comunitàries que ja tenien per donar una resposta diferent en els cuidadors familiars, en aquest cas, durant la pandèmia. Si no haguessin tingut aquesta infraestructura, no els haguessin pogut ajudar d'una manera tan ràpida. I això ens demostra també la importància de tot el que estem parlant aquests dies. Hem vist una gran expansió en l'ús de tecnologia, tant en quantitat com en formes d'ús, que això és un gran què, i quasi tots tenim un d'aquests, i podem fer, ara sabem moltes més coses perquè ens poden servir. Hem vist un augment molt important i ràpid i moltes vegades sense cap mena de finançament en recerca en cures i hem après lliçons molt importants. Jo us en donaré un exemple. Jo havia vist alguns estudis on ens deien que de la gent de la que està vivint en residències amb demència, n'hi havia alguns que durant la pandèmia estaven millor que abans i tenien, per exemple, menys mostres d'ansietat o fins i tot conductes que es percebeixen com difícils. I jo a mi em sobtava, pensava, com és això? Llavors va sortir un estudi fa poc de Holanda molt interessant on van preguntar al personal de les residències per què els hi semblava que hi havia aquestes diferències i solia ser gent amb demència més avançada. I el que van dir és que el personal, la seva percepció era que es devia a que hi ha molta gent que viu en residències perquè el nivell d'estímuls no planificats, o sigui, els sorolls que hi ha als passadissos, el tipus d'activitats que es fan, són massa estimulació tant cognitiva com d'oïda, els estressa. I amb la pandèmia es van reduir les activitats i estaven més tranquils. I llavors la seva conducta també va canviar perquè no estaven tan estressats. I això ens està dient que el tipus de residències i de models que tenim són com que fer allò, el mateix per tothom, siguin quines siguin les seves característiques i necessitats. I això, en aquest article, es feia una reflexió sobre com pensar com es podia organitzar una residència de manera que persones amb diferents necessitats d'estímul tinguessin uns ambients més tranquils o menys. I això és de les coses que abans de la pandèmia jo no havia vist estudiat, potser sí, potser ja hi era, però són d'aquestes coses que han anat sortint, que estem aprenent i que jo espero que ens serveixin per un futur millor. I també hi ha hagut un gran nivell de cooperació internacional i interdisciplinar
per compartir les experiències durant la pandèmia que jo crec que podem aprofitar per quan mirem endavant. I això, si es tracta de mirar endavant, doncs aquesta reflexió de les febleses estructurals dels sistemes de cura, de com han entorpit la resposta, i que hagi sigut tan tràgic el que ha passat, i no només pel nombre de morts, sinó també pels impactes en benestar i salut mental, pensant, per exemple, en tota la gent que no ha vist les seves famílies que viuen en residències. Hem d'estar, evidentment, molt més ben preparats i en el futur potser el que ens vindrà després no serà una pandèmia, sinó que serà alguna cosa relacionada amb el canvi climàtic. Ara hem vist què ha passat a Ucraïna, on també ara hi ha residències a Ucraïna que s'han trobat al mig de la guerra, i hem de pensar en com aquestes persones que estan en situacions de dependència viuen aquests fets i com hem de tenir sistemes més robustos. I, bueno, i com ho fem això? Com ho fem per anar a aquests sistemes de cures més robustos, més ben governats, amb un bon lideratge, que hi hagi un sentit de responsabilitat, un finançament adequat i sostenible, i el que voldríem, doncs, que ens permetin aquest envelliment saludable a què aspirem tots i actiu, com ens ha mostrat la Mercè Mas, i que respectin els drets humans de tots els implicats. Bueno, és una gran pregunta i no tinc la resposta sola, però això és una petita reflexió, si me la perdoneu. Vaig descobrir les icones aquestes de PowerPoint i em va fer molta gràcia fer-les servir. Però el que jo he pensat sempre, que jo sóc economista, jo treballava en fer projeccions de quant costaria respondre al canvi demogràfic en el sector de dependència. Jo ja dic la paraula dependència, ara parlem de cures. Jo tinc la sensació que hem estat molt de temps a la primera ratlla que tenim aquí, que dèiem, ui, això és un problema molt greu i és molt intractable i és molt terrible. I això feia que els polítics diguessin, com que és tan greu i intractable no sabem què fer-ne, i això el que feia és que poca gent votés pensant en que això no fos una prioritat política per la gent tampoc, perquè és una cosa negativa en què no volem pensar-hi ningú, no hi ha cap entusiasme. I quan no hi ha entusiasme, quan ens fa por les coses, intentem no pensar-hi. Si el sistema de cura és una cosa que ens fa por i que no volem formar-ne part, doncs no serà una cosa per la qual votarem. I això va fer, jo crec que ha fet, que això ens ha portat a que molts països no hagin augmentat la despesa en dependència o en cures en la mida que caldria, tenint en compte tal com ha augmentat la riquesa del país i com ha sigut el canvi demogràfic. Molts països s'han estancat, no s'han adaptat a la nova realitat de que vivim més anys i, com ens ha ensenyat la Pilar, amb més anys amb necessitat de cures. I el que ens trobàvem és aquesta descripció de l'OECD de polítiques, jo he posat una tirita, no? D'anar posant tirites en uns edificis que s'estaven ensorrant. I això que ens ha resultat, doncs, bueno, és una situació en què ningú està content, amb algunes excepcions, evidentment, però que tots sabem que no tenim el sistema que voldríem. I llavors aquí la línia de sota, doncs, bueno, és una mica intentar fer l'alegoria del que seria un sistema participatiu on la població es veu implicada en dissenyar com pot ser un sistema millor i donen suport públic a una cosa que es poden fer seva, i això ens porta també potser a tenir uns polítics amb més diversitat i que entenen més com vivim. Aquí he posat una senyora amb cadira de rodes, però podria ser molts altres tipus de discapacitats que no són visibles, i com això espero que ens permeti arribar a un punt en què traguem aquest cicle viciós de tots mirar cap a l'altra banda i no acabar amb donar els recursos que fa falta per tenir un sistema, i aquí he posat una llar, perquè jo crec que la volem tots ser casa nostra tant com puguem, i un sistema on tots ens podem sentir més orgullosos i contents. I bueno, com ho fem a la pràctica? I això, no sé com vaig de temps, Pilar, però sí, molt bé. Doncs bueno, aquí jo vinc d'un món macro, jo sé, com deia, sempre he treballat així a nivell de països, i d'intentar, doncs, això, no? Veure quan hauríem de gastar més o quan necessitem més recursos. Però ara estic intentant veure com es pot fer d'una altra manera, i aquí us explico amb el meu aprenentatge, no tinc encara la solució. Però això està, a veure si em funciona. Jo el que estem pensant és, bueno, com ho fem per posar les persones al centre de veritat? Com podem construir sobre les coses que ja funcionen bé a nivell local? El que en diríem els punts forts que ja tenim. Com podem entendre i arreglar aquestes barreres legals, financeres, institucionals, de governança o inclús de falta
de força política que tenim en la gent que ens dediquem a aquest sector i com podem tenir un sistema que sigui col·laboratiu i digne. I, bueno, i llavors, dintre d'aquestes preguntes, jo crec que potser hem de canviar una mica les eines d'anàlisi. M'ha agradat molt aquest matí la presentació de la Diputació i de com s'ha fet l'anàlisi, no només mirant les dades, però també mirant el que entenen la gent que està participant en aquest sector. Com podem canviar també l'enfocament de la recerca que fem? Com podem entendre l'experiència i prioritats de les persones? Què és el que volen de les cures? Com ho volen? Quin és el seu ecosistema local en el qual entenen el que està passant i quines són les palanques que tenim per fer canvis. I jo crec que també, jo sóc economista, llavors vinc d'un món on també moltes vegades intentem mirar si les coses són cost efectives i quin és el nivell d'efectivitat de diferents coses. Jo crec que potser ha arribat l'hora de canviar les eines que estem fent servir quan parlem del sistema de cures. Sempre parlem de models i pensem, i si aquest model funciona aquí, per què no el podem replicar tot el país i que tothom ho faci de la manera que funciona bé? Per la pràctica no funciona gaire bé. Això sabem que com portes un model en un lloc totalment diferent no funciona de la mateixa manera. I l'altra cosa que crec que és hora de potser, i que això és una mica, perdoneu-me, ho he fet una mica així de facècia, però potser és hora de, també de no fer tants pilots. I ara explicaré per què. Crec que en aquest món, el món que jo vinc de recerca, hem intentat traslladar mètodes per mesurar l'efectivitat de medicaments, que és dir, a veure, si em prenc això, me puja la tensió o em baixa, no? O si prenc això, tinc més febre o menys febre, o tinc aquest resultat clínic o aquest altre. Hem intentat fer servir aquest tipus d'investigacions per intentar analitzar intervencions molt més complexes i entendre aquesta complexitat està a la clau de poder fer canvis que siguin reals i productius. I aquí jo crec que l'enfocament on hem d'anar, i m'agrada molt, com he dit, la filosofia d'aquest matí, és utilitzar mètodes analítics participatius que ens permetin recollir tota aquesta saviesa i tot aquest coneixement que tenim per dissenyar les millores a un nivell local que s'adequin a les necessitats, prioritats i els punts forts locals. I pensant en les cures, m'agrada molt aquesta, ja s'està fent servir molt aquesta, la metàfora de l'ecosistema, amb la persona al centre. I, bueno, la persona té la seva família, el que li agrada, el seu entorn. La persona també té la seva llar, on se sent a casa. A vegades estem parlant de persones que necessitaran que algú professional els ajudi també, segurament tindran més d'un tipus de necessitat. Necessitant també la persona pertany a una comunitat i té una comunitat al voltant, pot ser la perruquera, pot ser la carnisseria, però hi ha tota una comunitat al seu voltant. Està en un barri que té una estructura física i una infraestructura concreta més o menys, que l'ajuda més o menys a poder participar i sortir de casa i pot tenir més o menys també accés a un medi natural. I llavors això és que aquest ecosistema local resulta que està complicat perquè hi ha un marc, hi ha un sistema sanitari per una banda, que és responsable per salut pública, atenció primària i secundària, tenim el sistema de serveis socials que està totalment fragmentat, per una banda la llei de dependència, llavors algunes competències que tindran la Generalitat, altres les diputacions i llavors al nivell local tenim per l'altra banda molts altres aspectes que són importantíssims pel que fa a les cures, com per exemple el sistema de pensions. Al nivell, això t'està dient la capacitat econòmica que tens en cas que necessitis fer canvis a la teva vida o que necessites ajuda. Quin tipus d'habitatge vius? Com s'han protegit els teus drets com a persona amb discapacitat, etcètera, etcètera. Hi ha també el marc laboral i quines són les condicions, per exemple, com ho fem quan una persona ha de demanar una baixa, potser, per cuidar un familiar, no? Com poden tornar, quin dret tenen a tornar al seu lloc de treball, se'ls hi pot mantenir. I llavors hi ha tot un mercat de serveis i cures, i llavors també hi ha tot un mercat també sense ànim de lucre, que serien totes aquestes entitats, fundacions sense ànim de lucre, que potser no són ni de cures, potser són entitats de lleure, però que també són una part importantíssima d'aquest ecosistema i que nodreixen tot aquest complexa. I per entendre tot això, el que és clar és que entenguem que treballem, jo crec, cada vegada més a nivell local, tenint en compte tot aquest complex que hi ha al voltant, de tots els aspectes nacionals, regionals, tot això, però des del nivell local coproduir les millores. Nosaltres
Estem ara començant, just ara, encara de fet encara no hem anunciat, un projecte que es diu Strite England, que és Strite Anglaterra. Strite B és un acrònim que ve a dir reforçant sistemes per donar millor resposta a les demències, però crec que això és aplicable també a altres causes de necessitar cures. Bé, això vam començar aquest projecte a altres països per recollir eines per l'anàlisi i millora de sistemes de cures, tractament i suport a persones amb demència, que són persones que ja tenen aquesta complexitat de necessitats. I la nostra filosofia és tenir com un procés cumulatiu d'aprenentatge i de compartir experiències. I sobretot volem eines d'anàlisi per influenciar polítiques, per generar canvi. És una recerca molt pràctica. Vam començar treballant en 7 països, com diríem, d'economies mitjanes, i ara estem expandint, aprenent d'aquestes metodologies que vam desenvolupar i que vam aprendre també de gent d'aquests països, ho estem també portant a altres països. Ara mateix, com he dit, començo Strite England a Anglaterra, també s'està fent a Hong Kong i Nova Zelanda, i estem creant una xarxa internacional on anirem compartint totes les metodologies i experiències d'aquest tipus de recerca, i que estarà, espero que al juny ho podem fer ja públic. I el projecte més concret aquest de Strite England el que fa és fer una anàlisi des del punt de vista de les persones i els seus familiars, i llavors intenta buscar el nivell d'actuació a nivell, començant per l'individu, a nivell local i després al nivell nacional, en aquest ordre. Que normalment jo sempre havia treballat al revés, però ara estem aprenent a treballar amb aquest ordre. I així, tenint la persona, l'ecosistema al centre, la primera part del nostre projecte és fer una recollida de dades sobre situacions individuals, trajectòries i per entendre com funciona l'ecosistema de cures local des del punt de vista d'individus amb característiques i situacions diverses. Quina experiència tenen de rebre cures, quina experiència tenen els seus cuidadors, familiars, sobretot, de donar-ne. Què funciona bé, què es pot millorar? Els hi preguntarem tot això. Els hi preguntarem que ens facin com un mapa com de la seva trajectòria. Recollirem dades quantitatives i qualitatives i, com he dit, buscarem persones en situacions molt diverses per identificar possibles fonts d'inequitat. Llavors, quan tinguem aquestes dades, el que farem és coproduirem una anàlisi d'aquestes situacions. I fent servir una metodologia una mica com t'ha explicat la Vanessa aquest matí, el que farem serà com construir a partir de les experiències de persones de veritat unes vinyetes anònimes que recollint un cert tipus d'experiències i problemàtiques, llavors convocarem representants de totes les parts que hem identificat, farem com un mapejat del sistema, de l'ecosistema local de cures, i incloent també les persones que reben i donen serveis, que són la part central del sistema, però també els serveis públics, privats, entitats comunitàries, i farem l'anàlisi de vinyetes en grup. I aquí s'hauran d'identificar quines són les problemàtiques i llavors identificar propostes de quins canvis podríem fer per millorar la qualitat de vida i les experiències de les persones que donen i reben cures. El pas següent és fer una anàlisi de palanques i oportunitats, en diguem, on podem fer aquests canvis de forma ràpida i efectiva, i com podem trobar un consens de grup per fer aquest canvi a nivell local. I llavors aquí la idea és això, fer l'anàlisi conjunt, com he explicat abans, identificar aquestes palanques de canvi i utilitzar una tècnica que nosaltres hem fet servir ja força, que és la teoria del canvi, per codissenyar i consensuar un full de ruta de millora local. I el que és important aquí és el consens, perquè és l'única manera, jo crec, si no compra tothom el pla, moltes vegades el que estem aprenent per experiència, fallen les coses per molt bones intencions que tinguem. I llavors hi ha tota una part, 4, 5, 6, 7, que encara no tenim el finançament, però que el que ens agradaria és, si ho podem aconseguir, doncs, per passar al disseny i implementació de canvis concrets a nivell local, avaluar tant el procés com els impactes a nivell individual, sigui els resultats, i llavors avaluar el programa, compartir resultats, compartir amb experiències, i el que també aprendrem d'aquí molt bé és què és el que a nivell local ens diuen que cal canviar del sistema nacional o del marc legal i com poder fer recomanacions polítiques que, si tot va bé, ens portin a canvis.
I ja està, això us presento una mica on hem arribat després d'uns anys de reflexió i me sembla a mi que ha encaixat molt bé amb el que s'estava pensant aquest matí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Adelina. Aquesta primícia del projecte m'ha encantat, interessant, no el coneixia encara. Deixarem les preguntes pel final, després de la intervenció de les altres tres ponents, i gràcies per haver acabat abans d'hora, fins i tot, perquè anem avui ja una miqueta més tard. Bé, doncs us presento les altres membres de la taula. La Rosa Gallardo, que és de formació inicial educadora social, és mestra i psicopedagoga i té una dilatada experiència a la feina centrada en atenció a la persona i una vocació de servei públic i de promoure connexions entre els diferents agents de la ciutat per donar un millor servei. Actualment és directora de l'àmbit de serveis a la ciutadania de l'Ajuntament de Viladecans i responsable tècnica de l'eix de la resiliència de l'agenda urbana i de l'agenda 2030. Abans de treballar a l'administració pública, també va treballar al sector privat, però sempre desenvolupant tasques i funcions vinculades amb l'atenció a les persones a diferents administracions públiques. L'Anna García Mendoza és llicenciada en Psicologia per la Universitat Autònoma de Madrid i màster en Treball Comunitari per la Universitat Complutense de Madrid. Actualment és coordinadora de l'àrea d'intervenció de la Fundació Pilares per a l'autonomia personal, que segur que tots coneixeu. Participa com a docent en processos de formació sobre el model d'atenció integral i centrada a la persona en centres, domicilis i l'entorn, i en diverses investigacions i publicacions sobre aquesta temàtica. I la Yolanda González González és responsable de voluntariat i desenvolupament tècnic de Grandes Amigos a nivell estatal, educadora social, formadora, mediadora i especialista en neuroeducació, educació socioemocional i per a la diversitat. Té una trajectòria de molts anys com a voluntària a diferents accions i entitats socials i és fundadora de diverses ONGs i també ha col·laborat amb entitats d'acció social en la creació d'altres ONGs i programes comunitaris a l'Ajuntament de Parla i als municipis colindants. És consellera honorària del Consell General de Col·legis d'Educació Social i porta més de 10 anys treballant per l'envelliment saludable en la prevenció de la soledat i l'aïllament en persones grans i voluntariat i bon veïnatge. Doncs ara us deixo amb la següent ponent, amb la Rosa. Comencem amb la teva presentació sobre l'espai comunitari d'acollida emocional a Viladecans. Endavant, tens uns 8 minuts, et recordo. Moltes gràcies. Mireu, la veritat és que t'estava escoltant, Adelina, m'ha quedat superbé perquè ella estava parlant de l'ecosistema local i justament l'experiència que avui, aquesta tarda, us presentaré de l'Ajuntament de la Viladecans és el que intenta aterrar el marc teòric que s'ha explicat amb la nostra experiència, amb la qual cosa, sense haver parlat, ha vingut molt coordinada. Abans d'entrar a la presentació, com no, perquè també ho ha comentat Adelina, jo volia donar les gràcies que a l'equip avui m'acompanyen de Viladecans. Està amb nosaltres la Gisela Navarro, i és la tenent alcalde de l'àmbit de serveis a la ciutadania, que és l'àmbit que jo lidero. I sobretot li volia donar les gràcies per la seva confiança, entusiasme i sobretot per aquesta aposta política de fer transformar la política local de Viladecans amb un Viladecans en cuida. Com no, a la Marga i a la Tècnica, que són les dues persones que estan portant el terme, el projecte, i a les meves companyes Anna i Bàrbara de Servei Social, que també han vingut aquesta tarda a formar part de la presentació que avui fem. És una presentació compartida. Justament, us vaig a contextualitzar abans d'entrar en el projecte. Aquí. Que nosaltres a Viladecans, durant tot el temps de la pandèmia, hem treballat per dos marcs estratègics que són fonamentals a l'hora de poder contextualitzar tot el canvi, que és una l'agenda 2030 i l'altra l'agenda urbana.
Aquests dos documents estratègics de ciutat tenen 6 eixos: l'estil de vida saludable, la transició ecològica, la resiliència de ciutat, la innovació educativa, la dinamització econòmica i el model de regeneració urbana. Tots 6 tenen 3 conceptes que són transversals, que és la inclusió social, la transformació digital i la igualtat de gènere. Són molts dels conceptes que aquest matí han sortit i hem anat parlant. Concretament, l'eix de la resiliència de la ciutat té una missió molt ambiciosa, que és fer de Viladecans una comunitat resilient, col·laborativa, capaç d'anticipar-se i donar respostes a situacions de crisi o emergència social, convertir-se el 2030 en referent europeu de ciutat resilient de petit tamany. Pensem, doncs, això, no?, que tot el tema de la Covid ha posat en valor, no?, i ha sortit coses bones, com deia la nostra companya, la Dalina, i és tot aquest treball en xarxa dels diferents agents que hi ha a la ciutat. Viladecans en Cuida. Què és el Viladecans en Cuida? Mireu, nosaltres, Viladecans ja tenia un projecte que era el PLIS, que el coneixeu, segur que molts de vosaltres també ho teniu als vostres municipis, que era en pla d'inclusió social, i estem treballant per una transformació de lo individual a lo comunitari, que suposo que molts de vosaltres amb els vostres ajuntaments també estireu tirant endavant amb aquesta transformació d'un projecte del PLACI. El PLACI i el PLIS per nosaltres eren noms molt tècnics i el que hem volgut fer és posar-li un nom. I el nom del PLACI, concretament en Viladecans, és el Viladecans en Cuida. Què és el Viladecans en Cuida? És un conjunt d'accions, projectes, plans, ordenances, mesures, plantejaments i formes de treballar que Viladecans està fent i farà amb l'objectiu que realment es treballi amb un conjunt... tot el tema del treball comunitari arreu de les persones. Sobretot el que volem tenir és una mirada inclusiva a través de l'acció comunitària, que és tot el concepte que hem anat treballant aquest matí, i sobretot és una eina de gestió horitzontal que vol afavorir la inclusió social a través de tots els recursos i serveis que podem oferir de l'Ajuntament i que tenim a la ciutat. Vaig ràpid. Això que estàvem parlant i que estem parlant, aquest canvi de l'ecosistema local, s'ha de fer una transformació interna també amb l'administració. Això no és fàcil. Avui no en dedicarem molt ni és el moment de fer-lo, però sí que s'ha de fer una pedagogia del canvi. Nosaltres estem treballant sota aquest guió, que és els departaments. Estic fent una Viladecans que en Cuida, on realment els estem ajudant a través de 5 preguntes quan elaboren una programació, veure si dona resposta al projecte de ciutat. Com us deia, per a fer la transformació del PLIS al Viladecans en Cuida hem fet una diagnosi on han sortit aquests 10 punts. Són 10 punts importants que ara, a la transformació del plan estratègic que treballarem del Viladecans en Cuida, que serà tota la programació, recollirà tots aquests vessants i amb aquests 10 punts per treballar durant tot el mandat següent. Concretament, l'experiència d'aquesta tarda està centrada en el 8, que és tot el tema de salut mental. Que realment, doncs, això, no, com comentaven, a conseqüència de la Covid, doncs, ens preocupa especialment tot el tema de la salut mental, vinculada amb l'ansietat i la depressió de la població, sobretot en persones en exclusió de risc social i de soledat no desitjada. Nosaltres formem part d'un dels 5 municipis que aquest matí la Teresa ens explicava dels projectes transformadors, i gràcies a aquest projecte que hem pogut participar en la Diputació hem creat tot el projecte de Viladecans Salut Emocional. Què volem aconseguir? Doncs oferir oportunitats per millorar la salut emocional dels veïns i veïnes, especialment aquests que estan en situació de vulnerabilitat, apoderant-los i promovent que siguin protagonistes d'aquest procés de transformació del barri. Concretament ho estem treballant a l'Eixample Centre. Valors, com ho farem? No? Doncs primer, el que s'ha dit aquest matí, continuem tot el dia, posem la persona en el centre partint de les seves potencialitats. Segon, construir col·lectivament amb el treball en xarxa de tots els agents del territori. I per últim, dinamitzar tot el tema comunitari. La formació, mireu, m'he quedat 2 minuts i faré una cosa, perquè hi ha un vídeo que vull presentar, perquè crec que aquest vídeo recull tot el gran
ventall de projectes que estem portant a terme en el projecte de Viladecans Salut Emocional, i si us sembla bé, doncs passarem directament al vídeo i després, com tinc 4 minuts més, us explicaré alguns dels projectes que ara no m'ha donat temps. Perdona, Rosa. No. Bueno, si necessiteu més informació, doncs sabeu que estem a Viladecans i estem encantats de poder compartir amb tots i a totes vosaltres les nostres experiències. Li dono, Sergi, li dono directament. A Viladecans Salut Emocional és un projecte de transformació de barris i comunitats. Està situat al casal de la Unió, del barri de l'Eixample, d'aquí de Viladecans. És un projecte que està impulsat i subvencionat per la Diputació de Barcelona i s'inclou dins el Pla d'Acció Cultural Comunitària Inclusiva d'aquí de Viladecans. La missió, sobretot del projecte, és la d'oferir oportunitats perquè els veïns i veïnes de Viladecans millorin la seva salut emocional, el seu benestar, i per això doncs, el que fem és planificar i portar a terme tota una sèrie d'activitats, trobades amb veïns i cursos, tallers. L'objectiu de les activitats és treballar doncs, totes les competències a nivell emocional. T'acostes al globus disposar de volar i t'adones que al costat de la cistella t'espera una persona que per tu representa la confiança. Pot ser algú molt proper o potser ni tan sols el coneixes. Però un gimnàs emocional és un espai on podem entrenar les nostres competències emocionals. En realitat se li diu gimnàs per la perspectiva aquesta comparant de, igual que entrenem el cos per tenir salut física, doncs entrenem no? el nostre interior i les nostres capacitats per tenir més salut emocional. Els esmorzars en companyia és una activitat que està dirigida a persones amb risc doncs, de vulnerabilitat social i tenen, doncs, que tenen també aquesta situació de solitud o d'aïllament social. I el que es fa durant l'activitat doncs, és, entorn d'una taula i entorn d'un cafè, doncs, fomentar la conversa, doncs, parlar de les experiències personals. Aquí hablamos de nuestros problemas, de todo, de la vida, de los problemas que tenemos en la vida, los altibajos, las necesidades, las cosas que tenemos en la vida, que nos pasan en la vida, para que nos vayan ayudando unos con otros y no salga mejor la cosa. Venen persones que es troben en situació de solitud no desitjada, d'aïllament social o d'aïllament de vulnerabilitat relacional, podríem dir, perquè sí que tenen xarxes, tenen fills, tenen famílies, tenen veïns i veïnes, però són sobretot persones en risc d'exclusió relacional. L'Aprenem Juntes és un curs de lectoescriptura per dones migrants, per conèixer la llengua catalana i castellana. No és només un curs de lectoescriptura, sinó que pretén ser també un espai de trobada i socialització pel grup, per afavorir justament la relació amb altres persones més enllà del propi grup migratori. Hay mucha gente que viene aquí para estudiar. Y también me ayudas mucho la Carna, la Nadia, mucha gente, no sabes cómo se llama, para estudiar castellano. Y ellos explicamos bien las castellano, aprendimos más, sabemos muchas cosas por ellos. Y gracias por ellos. Apadrina la planta és una dinàmica participativa que convida persones usuàries del casal a tenir cura d'una planta. Esto no sé si crece porque yo de jardinero tengo poco, pero vamos. Me preocupé de los jueves, de regala. Hoy no, porque hoy he estado con la enfermera. Disculpa. No passa res. M'ha tocat fer de dolenta. Ens ha complementat molt la teva informació aquest vídeo i ara donaré pas doncs, a l'Anna García,
que ens presentarà el programa Cuidando Contigo, quan vulguis. Bona tarda. M'agrada molt estar aquí i se acabó mi repertorio en català, així que hablaré en castellà, no? És un gustito, desde luego. Me da rabia estar tan nerviosa y no poder disfrutar del ratito que me toca aquí arriba, pero me ha tocado así y decirlo seguro que me relaja. Yo os quiero presentar un programa de atención que se llama Cuidamos Contigo. Es un, bueno, ahora mismo es un programa que llevamos, ¿no? Llevando a cabo desde el 2014, pero tengo el gusto también de poder compartir hoy que desde el Ministerio de Derechos Sociales ha agarrado la responsabilidad, financiado, ¿no? Y confiado en, también en Fundación Pilares para que no llevemos a cabo el proyecto desde como una entidad privada sin ánimo de lucro, sino que, que lo podamos integrar en la administración en diferentes territorios, ¿no? Proyecto piloto, veremos qué tal sale, pero es bueno, me gusta poder compartir esto. El programa, agarro aquí, por favor. Me voy a ceñir a la chuleta, sobre todo para no enrollarme, porque veréis que me voy relajando y ya luego me enrollo. El programa que Cuidamos Contigo trata, ¿no?, de aplicar la atención integral y centrada en la persona en domicilios y entorno. Trabajamos con personas mayores en situación de dependencia, con sus familias cuidadoras y con el resto de protagonistas que se puedan dar, ¿no?, en estos cuidados y apoyos, pero también trabajamos con personas mayores que envejecen, perdón, con personas que envejecen y que se encuentran en situación de soledad no deseada, ¿no?, porque consideramos que es un factor protector, las relaciones, y un factor de riesgo para la dependencia, la propia soledad. Estamos en un entorno urbano, como la ciudad de Madrid, que es desde donde yo vengo y trabajo con familias, y en otros municipios, un entorno rural, en la Vega Baja Alicantina. El equipo lo formamos una gestora de casos y una terapeuta ocupacional, que tiene un potencial, entiendo que lo compartimos, para el día a día y para que la vida tenga sentido, ¿de acuerdo? Hacemos intervención tanto individual en los domicilios como grupal y comunitaria. Los objetivos, bueno, a grandes rasgos es contribuir a la mejora de todas las áreas de calidad de vida, poder permanecer más tiempo en casa. Las resis son imprescindibles, pero las personas queremos permanecer el máximo tiempo en casa. Y desde estos tres ejes, la autonomía, la independencia y las vidas con sentido. ¿Por qué? Pues porque cuando nos encontramos en situación de dependencia, el sistema, ¿no?, de cuidados de larga duración y la concepción social de estas situaciones es que es mejor que no decidamos nada, que no hagamos nada, y nuestra vida gira única y exclusivamente en torno a esos déficits y a los cuidados, ¿no?, en ambas partes de la relación de cuidados, las personas que requieren esos apoyos y las que cuidan. Y la idea es, ¿no?, pues que podamos ya salir de este paternalismo y asistencialismo, ¿no?, y promover autonomía, independencia y vidas con sentido. Los objetivos específicos: construir relaciones horizontales y de confianza entre las gestoras de caso y las personas que requieren apoyos y la familia, implicar y responsabilizar a las personas mayores también de su vida y de su bienestar con los apoyos que hagan falta, diseñar carteras personalizadas e integrales en la comunidad donde viven, fortalecer esa red comunitaria, mejorar las destrezas y, por tanto, la satisfacción de las familias cuidadoras, aliviar su sobrecarga y, de nuevo, para ambas partes de la relación de cuidados, realizar actividades gratificantes ajenas al cuidado. Hago una transparencia, una diapositiva, no sé, de lo que es el enfoque y la metodología, porque es la seña, vamos, es donde se ve, ¿no?, donde subyace el modelo de atención, ¿no? Trabajamos desde la gestión de casos. ¿Por qué? Bueno, pues porque consideramos que es la idónea para ofrecer una figura de referencia cercana, que conoce en profundidad los aspectos, tanto subjetivos como aquellos que quieran compartir, las familias y las personas con nosotras. Y lo hacemos pues desde esa perspectiva humanista, ¿no?, que pone en… Claro, perdonad. Que genera esas relaciones horizontales y considera valiosas a las personas que requieren apoyos y mediante herramientas de atención personalizada. No me enrollo en estas, historias de vida y demás, o sea, herramientas que miran más allá de los déficits, ¿de acuerdo? Y por otro lado, tiene en cuenta
la riqueza, el cofre de recursos que existen en la comunidad, desde esa perspectiva comunitaria. Aquí sí me gustaría compartir que la gestora de casos de la Vega Baja Alicantina y a mí me nos pasa, ¿no?, que muchas de las personas con las que trabajamos o dan por hecho o nos preguntan si somos personas voluntarias, y las dos coincidimos en que creemos que estamos cumpliendo, ¿no?, el poder establecer relaciones horizontales con las personas si se creen que somos personas voluntarias, así que me parece un logro. Voy a enseñar el ecosistema, lo voy a llamar así, que por ponernos un ejemplo, ¿vale?, que era un poco el aterrizar esos recursos y esos apoyos. Simplemente mostraros, bueno, pues lo que venimos consensuando con las personas con las que trabajamos, ¿no?, desde diferentes áreas de calidad de vida, puesto que no solo está el bienestar físico, hay muchos más. No menospreciamos el bienestar físico, claro que no. Las demandas de la persona, si os da tiempo a leerlas bien, yo no me puedo detener. ¿Cómo consensuamos con las personas, ¿no?, las diferentes acciones en esas diferentes áreas de calidad de vida y los apoyos que encontramos en la comunidad? Veis, hay unas áreas, la independencia funcional, el desarrollo personal, relaciones interpersonales, bienestar emocional, derechos, autodeterminación, bienestar físico, y simplemente, un poco por aterrizar, como decíamos, los apoyos en la comunidad, he utilizado este eje de los apoyos formales, no formales en el vertical, y lo público y lo privado. No es una tipificación ni pura ni exhaustiva, pero para que viésemos, ¿no?, cómo hemos trabajado con una persona desde todos esos apoyos, vamos, desde esta tipología de apoyos, los reales, ¿no? Bueno, pues se nos quedan, no sé si os ha dado tiempo a leerlo, disculparme. Pero efectivamente, lo que quiero transmitir, ¿no?, es que en la comunidad existe multitud de apoyos que se pueden utilizar. Por último, al aire, bueno, pues los retos, ¿no?, para poder seguir trabajando en la comunidad. Yo creo que han salido la mayoría de ellos a lo largo de la mañana y en la mesa. Bueno, necesitamos organizaciones abiertas y flexibles, ¿no?, o sea, porque seguimos trabajando desde carteras de los propios servicios estancas y rígidas, ¿no? Las organizaciones han de abrirse en este sentido. La coordinación sociosanitaria, no me voy a detener mucho, yo creo que es la asignatura pendiente, aunque hay avances, claro que sí. Y otro de los retos es este de aunar los apoyos formales y no formales, ¿no? Yo creo que nos cuesta mucho todavía implicar a una peluquera para sentarnos con ella y hablar de una persona con la que trabajamos, y no nos cuesta tanto, ¿no?, acudir y sentar a una mesa, por ejemplo, Yolanda, de una entidad con la que venimos coordinándonos, o con una trabajadora social de los servicios, ¿no?, de atención primaria. Con lo cual, ahí yo creo que hay bastante reto y potencial, por supuesto. Y luego la coordinación entre los niveles, yo creo que lo decía Adelina, ¿no? ¿Cómo es posible que las trabajadoras sociales de los servicios sociales de atención primaria no tengan el dato de las personas que reciben la PCEF, porque es el sistema autonómico de la dependencia? No puede ser, ¿no? No se hablan entre los niveles. Y bueno, pues ahí hay, yo creo que un reto y una asignatura pendiente también. Y por terminar, bueno, pues no sé si quizás sea otra manera, otra conceptualización, la coproducción de servicios que defiendo, ¿no? Sería aquella, ¿no?, en la que la persona que requiere apoyos, con los apoyos, valga la redundancia, que necesite, pueda diseñar su cartera personalizada integral en la comunidad. Y no solo, o sea, esta coproducción, no solo porque así vamos a afinar muchísimo más y vamos a generar esos apoyos idóneos, sino porque además vamos a garantizar la sostenibilidad del sistema. Y hasta aquí creo que me he dejado. Muy bien. Muchas gracias. Muchas gracias, Ana. Ya iba a circular el papelito de final. Lo has hecho clavado. Muy bien, gracias. Vamos a escuchar ahora a Yolanda, que nos hablará de su experiencia de voluntariado y buena vecindad en la proximidad de las personas mayores. Adelante, Yolanda. Muchas gracias. Bueno, no sé si lo digo bien. Muchas gracias. Yo qué sé. Disculpad, pero no lo sé. No lo sé decir. Bueno, pues nada, dar las gracias a la Diputación por habernos invitado y a ver si... ¿No está puesta aún, no? Vale. Bueno, voy a hablar... nosotros trabajamos, por eso en el título pone voluntariado y buena vecindad. Tenemos varios proyectos
varios programas que un poco abarcan ese trabajo en la comunidad desde las redes vecinales y desde el apoyo afectivo, en este caso a las personas mayores que se sienten solas y que, bueno, que vienen desde distintas vías y se acercan a nosotros, a grandes amigos, para poder acompañarles en esa soledad. Nosotros desde Grandes Amigos llevamos 19 años trabajando con la soledad no deseada por las personas mayores. ¿Ya? ¿Sí? Bueno, pues engancho con la presentación. Estamos en estas zonas, estamos en Madrid, en los 21 distritos, en algunos puntos de la Comunidad de Madrid, en la Comunidad Valenciana, en Extremadura, en Cantabria, en Euskadi y en Galicia. Y van saliendo en algunos sitios, por ejemplo, en la zona de Cantabria, estamos más en la zona rural, en la zona de Cantabria Occidental, del Valle de Nansa y del Saja, en la zona de Extremadura, en Trujillo y en Almorá de la Mata. Y os digo eso un poco porque hay ya empezando a hacerse esos pequeños, como decía Ana, ¿no?, en el ámbito rural. Y bueno, pues hay diferencias, ¿no?, a la hora de trabajar. Intentamos hacer un trabajo integral y esto yo me gusta decirlo como si fuera un abanico, ¿no? O sea, fijaros ahí, no me voy a meter en la letrita pequeñita que hay, pero empezamos como un trabajo en la comunidad, en la sociedad, sensibilizando, ¿no? Sensibilizando sobre los derechos de las personas mayores, sobre la dignidad de las personas mayores, sobre qué mal lo pasan cuando estamos solos, ¿no?, cuando sentimos soledad. Entonces, que la gente pueda reconocer esas y empatice. Pasamos a la otra parte del abanico, que es la parte de detección. Detectar, a veces hay personas que no llegan al sistema de salud, al sistema social, y es importante que estemos en las calles. Lo hemos visto de forma magnificada en estos momentos de pandemia y ya se veía, ¿no?, que efectivamente no llegamos a todas las personas que están solas. Entonces, la forma de hacerlo es a través del barrio, a través de la figura de la ciudadanía, del compromiso y la corresponsabilidad para poder detectar la soledad donde está, ¿no?, a través de los comercios, a través de los entornos de proximidad cerca de la persona mayor. Trabajamos también desde el programa de Grandes Vecinos, es un programa de prevención de la soledad, en el que intentamos acercarnos a la persona en esos primeros comienzos en los que la persona empieza a sentirse un poco sola, empieza a demandar compañía, y unimos sinergias en el barrio, unimos redes, unimos personas, vínculos, donde la proximidad es un poco nuestro entorno, donde nos movemos. Y desde ahí pues trabajamos pues las redes vecinales de toda la vida, la regeneración del apoyo mutuo, de hoy te acompaño y mañana me vienes tú al médico, pasado hacemos una tarta juntas. Y luego, pues aquellas personas que están en una situación de mayor dependencia, de mayor dependencia física principalmente, trabajamos el acompañamiento afectivo, el ofrecer lo mejor que podemos hacer desde el voluntariado, desde la vecindad, es el dar cariño, el acercarnos a la persona que se siente sola y ofrecerle una mano amiga. Entonces, ahí hacemos distintas acciones de acompañamiento afectivo, presencial, en domicilio, residencias, a través de acompañamientos puntuales, a citas médicas, administrativas, y en acompañamiento telefónico, acompañamiento en la distancia, a través de cartas ordinarias, de Facebook, de redes sociales. Y todo esto que decíamos de la prevención y del acompañamiento, lo hacemos también con distintos proyectos y programas transversales que le llamamos socialización, que realmente es acercar la interacción, ¿no?, entre estas personas. Si no se produce de forma natural, poder ofrecer espacios, cuidados, entornos cuidados, en los que se puedan ofrecer y dar esas relaciones sociales. Estas son algunas de esas experiencias que al final dan sentido a nuestros proyectos vitales también, dan sentido a tener una mirada, ¿no?, amiga, donde se crecen esos vínculos de amistad, de intereses comunes,
de seguridad, de confianza. Y tenemos, todo esto se hace a través de un enfoque participativo y comunitario, como lluvia, hemos puesto ahí esa imagen, ¿no? Como lluvia que va calando despacito desde la sutileza, lo comentábamos, me parece, en esta mesa y esta mañana, desde lo sutil, desde aquello que realmente cuida, que le da sentido a la vida, al proyecto vital que tienes. Entonces, bueno, pues ponemos ahí el centro, la comunidad, pero realmente lo que va cayendo son personas que apoyan, personas que se unen, que cada persona, como decíamos aquí las compañeras también, tiene un potencial transformador dentro de su barrio, dentro de su entorno, donde puede dejar algo para poder compartir, para que podamos ser coprotagonistas de todo esto que estamos transformando y que estamos cambiando. Y ver la soledad como un problema colectivo, no como un problema individual de eso lo tiene esa persona y me alejo, ¿no? Eso es ella, a mí que no me toque, ¿no? Coordinándonos, la importancia de coordinarnos entre todos los actores, y nos involucramos agentes, afectividad, compañía, personas que realmente quieren dar a través del voluntariado o de la buena vecindad, poner su granito de arena, y nos inspiramos en ese modelo en el que ofrecemos un apoyo emocional, un apoyo que promueve, estimula el que la persona pueda autogestionarse, que pueda ser autónoma y pueda tomar sus decisiones, facilitando y organizando experiencias positivas. A veces esto, el cerebro, cuando estamos solos y estamos solas, nos juega malas pasadas, pero a veces buenas. Y cuando hemos generado experiencias positivas que se han quedado ahí, cuando nos sentimos solas, nos acordamos de ese momento que hemos vivido con esta persona. Me acuerdo cuando Felipa vino a mi casa e hicimos una tarta juntas. Me acuerdo cuando estuvimos el otro día en la merienda y compartíamos un café. Esos momentos de experiencia nos sacan de la soledad. Por lo tanto, es importante poner en valor las capacidades que cada una de esas personas, no trabajando desde los déficits, trabajando desde la potencialidad y desde las capacidades que tienen las personas, nos movilizamos para crear esa red. Uniendo vínculos, como decía antes, de seguridad, acercándonos en el barrio a la comunidad, a los entornos más cercanos de las personas, los comercios, reconociéndonos mutuamente, dignificándonos, legitimando esa pertenencia también al grupo, al barrio. Y los agentes comunitarios precisamente protagonizan, ¿no?, y condicionan la vida colectiva. Entonces, el acompañamiento afectivo para nosotros ayuda al reconocimiento del valor, de lo sutil, importantísimo, de la singularidad, de la diversidad, del desarrollo del proyecto vital de esa persona, acompañando desde lo que podamos hacer, desde lo que podemos hacer, pero también formándonos y capacitándonos para ello, en la autodeterminación y el logro del bienestar, precisamente haciendo cuidados significativos de larga duración. Muchas gracias. Muchas gracias, Yolanda. Gracias a todas vosotras. Me parece muy interesante todos los proyectos que habéis apuntado y las experiencias del mundo local, y que he visto que se tiene muy en cuenta la persona y la promoción de las conexiones entre todos los agentes comunitarios. Y en realidad, como comentaba al principio, las comunidades son muy diversas, y yo me pregunto cómo es de importante el papel de la cohesión social de la comunidad en la que se produce este proyecto, en el que se desarrolla ese proyecto, para el éxito de los proyectos y para su sostenibilidad a largo plazo. ¿Cuál es el papel que a mí me parece que es quizá muy importante? ¿Quién quisiera comenzar? ¿Alguien que...? ¿Sí? ¿Yolanda? Yo. Sí. Perfecto. Bueno, para mí yo creo que la familia, las amistades, el entorno, la comunidad, las administraciones, creo que cada uno, bueno, tenemos diferentes papeles que pueden ser complementarios, que no son excluyentes,
y por lo tanto creo que, de hecho, hay investigaciones que hablan que bueno, pues según vamos envejeciendo, ¿no? Pues la familia, los miembros de la familia, ¿no? que componen tu entorno más cercano, tus amistades, se van perdiendo. Entonces, lo que te queda al final es incrementando esas personitas que están a tu alrededor en la comunidad, vincularte, ¿no? Crear esas redes y que al final eso favorece la felicidad. Entonces, a mí me parece importante que nos coordinemos, ¿no? Esa coordinación entre todos los agentes, que en el fondo somos complementarios, que sumamos sinergias, esfuerzos para cuidar a las personas que lo necesitan en general y sobre todo lo que decía antes, de esa mirada sensible hacia, en el caso nuestro, hacia la soledad, hacia las personas mayores, donde podamos detectar necesidades que luego después podamos trasladar a los distintos recursos, coordinándonos con los distintos recursos. Y me parece que, bueno, pues eso, la coordinación, me quedaría con eso, coordinación, mirada sensible y unión de esfuerzos. Muy bien, gracias. Bueno, si quieres continuar, Ana. Es que me despisté y no entendí, no escuché la pregunta bien, perdonad. Perdona, es que no te oigo. Ya, es que es nosotras que nos oímos fatal. Es que me despisté y no escuché la pregunta. Ah, vale, no, decía que cómo de importante es, en el caso de vuestras experiencias, la cohesión social dentro de la comunidad donde estáis trabajando y desarrollando este proyecto, ya que, bueno, hay personas que viven en comunidades donde la mayoría de las personas se parecen mucho a ellas o llevan muchos años de residencia y hay como un ambiente como más cohesionado, una vida más cohesionada, cuando hay otros barrios o comunidades o municipios donde la población es más cambiante o hay las personas, por ejemplo, mayores con alguna dependencia han visto cómo su entorno ha ido cambiando muy rápidamente con la llegada de personas de otros orígenes, por ejemplo, y se sienten, han perdido un poco este sentido de pertenencia al barrio, sin moverse ellas de allí, por ejemplo. Entonces, esta cohesión social que puede ser más fácil encontrar en determinados barrios o comunidades o municipios, ¿cómo creéis que puede incidir en el éxito y en la sostenibilidad a largo plazo de estos proyectos, de estas iniciativas? Ok. No sé si tengo tan analizada, ¿no? esta pregunta, pero sí que, bueno, según pensaba, ¿no? Según comentabas, y esto es lo que cuento de la experiencia que tenemos, diferenciando, ¿no? Es el programa en estos municipios que decía de la Vega Baja Alicantina, que evidentemente es un entorno rural, y la experiencia de Madrid, ciudad abominable. Entonces, bueno, sí que encontramos ahí esa parte de menos apoyo mutuo en las grandes ciudades, más individualismo, aunque el individualismo llegó para quedarse, pero es verdad que mi compañera y yo sí vemos esa parte, ¿no? Pues en la parte, en esos municipios rurales hay mayor apoyo mutuo y en la ciudad de Madrid encontramos pues menos relaciones vecinales, por así decirlo, probablemente, porque se pierden relaciones, ¿no? A medida que envejecemos y a diferencia de esta parte positiva del entorno rural, sí que encontramos infinidad de entidades, ¿no? Del tercer sector, sobre todo, también, por supuesto, de la administración, pero no dejan de ser apoyos formales, ¿no? Entonces, bueno, pues también, bueno, lo hemos suplido, o sea, hemos profesionalizado un montón de cosas que antes no necesitábamos que nos dinamizaran, las hacíamos solas y solos entre los vecinos y las vecinas, y ahora es verdad que hay multitud de profesiones, ¿no? que dinamizador vecinal, dinamizador de pistas deportivas, dinamizador de espacios públicos, dinamizadores de, pero bueno, no es lo mismo, ¿no? Pero esto es lo que puedo compartir de nuestra experiencia en estas dos zonas. Muchas gracias. Rosa, ¿puedes afegir alguna cosa, si es plau? Sí.
Mira, jo penso que nosaltres, no, des de la nostra experiència de l'administració local, i ja s'ha dit molt aquesta tarda, però jo crec que hem de ser connectors entre els diferents agents que tenim a la nostra ciutat, perquè hem d'aconseguir treball en xarxa per al final realment poder donar el millor servei a la ciutadania. Jo crec que això és un dels exemples, no, per treballar la cohesió, l'equitat, tot el que hem comentat durant tota la tarda, però des de l'administració hauríem de ser com una mica líders, no, no, davant d'aquesta connexió amb els diferents agents, que finalment són agents que estan a la ciutat i que tots treballen per la mateixa població. No? Sempre posem l'exemple, no, de al final un nen està al col·le amb la mestra, va al pediatre, va a fer activitats extraescolars, té un munt d'agents de la ciutat que estan treballant amb aquest infant, però en canvi no hi ha una connexió a vegades de tota la feina que es fa, no? Una mica per ser al màxim amb aquest tema d'equitat i de cohesió. Molt bé, moltes gràcies. Vols afegir alguna cosa, Adelina? Sí, jo afegiria que aquesta pregunta és un bon recordatori de la importància d'adaptar qualsevol intervenció que es fa al context. Llavors, el tipus d'intervenció, com ho contava Sana, que harías en un contexto con una población pues, de llegadas más recientes o con una población rural, con una población urbana, va a requerir que se modifique el programa para que funcione en el contexto en que está. Y esta es la importancia, por eso yo me decía que no me gustaban los modelos, porque esa idea de que el mismo modelo va a ser aplicable a sitios totalmente diferentes nos va a hacer fallar siempre. Y estas adaptaciones que mostrabas pues son clave para ser útiles. Muy bien. Pues muchas gracias a todos y ahora pasaremos el turno de palabras. Paso al castellano para facilitar un poco las preguntas, la comprensión. Abriremos el turno de preguntas, recogeremos primero 3 o 4 preguntas, se contestarán y si hay tiempo recogeremos más, si no, como se han comentado anteriormente, se pueden enviar las preguntas que hayan quedado por responder a esa dirección de correo. Adelante. Hola, buenas tardes. ¿En castellano mejor? Sí. Perdón, en castellano, si puede ser, y un poco más alto, por favor, para piedad para los sordos. Hola, sí, es que, bueno, igual me bajo la mascarilla si no os importa y así se me escuchará mejor. Bueno, me llamo Montse, vengo de la Universidad de Vic, de la Cátedra UNESCO de Mujeres, Desarrollo y Culturas. Primero de todo, agradecer y felicitar las ponencias porque han sido súper interesantes y yo creo que además ofrecen, ¿no?, como una mirada muy, ¿no?, muy poliédrica, ¿no?, al final de esta participación. Y os escuchaba y lo ligaba un poco con una de las ponencias también esta mañana cuando se planteaba la perspectiva de género como algo esencial, en tanto que la inmensa mayoría de personas mayores son mujeres, la inmensa mayoría de las trabajadoras de cuidados, tanto formales como informales, son mujeres. Entonces, la pregunta que os quería lanzar un poco en conjunto a toda la mesa era, pues, si la perspectiva de género la tenéis en cuenta en los proyectos que habéis expuesto o, bueno, qué dificultades seguramente, ¿no?, también existen al respecto. No sé si podíais poner un poquito de luz a esta cuestión. Gracias. Gracias. Había otra pregunta por aquí delante. ¿Quién tiene el micro? Recogemos 3 o 4 preguntas. Pasaros. Vale. Aquí delante hay 2 más. Cuando... Vale. Sí. Bueno, pues gracias a todas. Soy Sandra Azquerra, vengo del mismo lugar que Montse. Yo tenía una pregunta para Adelina, que en esta propuesta de modelo o de cambio de chip o de cambio de paradigma que planteabas, todo el tema de proceso alternativo, has puesto énfasis en la importancia del consenso, ¿no?, en poder llegar a soluciones, procesos consensuados. Cosa que, bueno, tampoco has podido, no has tenido tiempo de elaborar, ¿no?, o sea, de profundizar más en ello, ¿no? Cosa que yo comparto, esta deseabilidad, aunque no exista esta palabra, ¿no? Pero claro, yo creo que uno de los problemas que nos encontramos en las personas que trabajamos el cuidado, que en clave tanto analítico como propositivo, es que el sector del cuidado está lleno de intereses muy contrapuestos. Es un...
que el sector del cuidado y particularmente el cuidado de larga duración, pero solamente lo podríamos aplicar a otros sectores de cuidado, está lleno de intereses contrapuestos, ¿no? Desde una perspectiva de la persona usuaria, las familias, la administración pública, el sector privado. Es decir, es un terreno pues, con mucho potencial para el lucro privado, con perfiles muy vulnerables y frágiles de personas, con familias muy sobrecargadas, con administraciones públicas con pocos recursos, con desigualdades de género, ¿no? Como, bueno, y si no hay consenso, ¿qué? ¿No? Porque yo creo que muchas situaciones, y bueno, yo creo que el impacto de la COVID, y tú lo has trabajado mucho, ¿no? En los cuidados de larga duración, muestra como, bueno, pues todas las carencias y debilidades estructurales que son fruto de faltas de consenso y de relaciones de poder también entre diferentes actores institucionales, ¿no? Entonces, ¿cómo generamos nuevas rutas? Y perdóname la expresión, es para que se me entienda bien, y no pequemos de buenismo en el sentido de, bueno, pues llegaremos a un consenso y con esto conseguiremos una transformación en profundidad del sistema de cuidados, porque es un sistema, o sea, no es casualidad que no se haya transformado hasta ahora, y no solo una cuestión de invisibilización, que también estoy de acuerdo, sino también que hay muchos intereses en juego. Entonces, bueno, ¿cómo lo podemos seguir trabajando esto? Gracias. Si pasas el micrófono hacia adelante, había dos personas más aquí delante. Recogemos estas dos y contestáis. Uy, sí, hola. En castellano, sí. Yo le quería preguntar a Adelina, o sea, todo lo que hemos hablado esta mañana y ahora esta tarde, veo un aspecto muy, muy troncal, que es en el tema del género, que es lo que comentaba la compañera, pero también hay algo como longitudinal, intergeneracional entre mujeres. Yo te quería preguntar, comparativamente en otros países, pongamos de la Unión Europea para no irnos a Estados Unidos o Asia, que no se pueden comparar, ¿qué evoluciones está teniendo o ha tenido ya el tema de los cuidados, ¿no? Porque aquí, claro, despertamos de una necesidad, parece que sea nueva, que no lo es, os aseguro, la gente que somos más mayores aquí, pues la hemos tenido también en propia persona. Pero es como que despertáramos en una realidad que no existía, ¿no? Y es una realidad muy, muy consolidada, que es la de la, se hablaba esta mañana, ¿no? De la desigualdad y de la injusticia que representa esa desigualdad en los cuidados. Ya no por el derecho de la persona a ser cuidada, que más o menos lo vamos sorteando y lo vamos asumiendo, sino en relación sobre todo al que hace la función del cuidado, ¿no? Que es desequilibrada, es descompensada y además con sentimientos de culpa añadidos de que no se llega a todo. Entonces, yo te quería preguntar a ver si podías dar esa visión un poco pues, de otros países, cómo han ido llegando a las mismas conclusiones que nosotros y han ido resolviendo. Gracias. Si puedes pasar el micrófono a tu compañero a la derecha. Gracias. Sí, no lo tenía preparado, pero bueno. Ya. Yolanda González, el tema de Madrid vecina me parece como una cuestión que le ponéis el acento en aquello comunitario. Si nos puedes explicar un poquito cuál es la vinculación que tenéis con el ayuntamiento y cómo esto lo vinculáis al tema de las curas. Gracias. Bueno, pues... ¿Quién empieza a contestar? Adelina, te han bombardeado un poco. ¿Quieres empezar tú? Sí. Vale. A ver, por lo que respecta a las perspectivas de género, pues para empezar por este, yo sí intento, de hecho estoy escribiendo sobre eso, cuando yo soy economista y a mí sí, la primera pregunta es cómo hay que financiar los sistemas de cuidados. Y una cosa que yo siempre intento poner por delante es que la mayor parte de sistemas de cuidados, los recursos que se utilizan, que se movilizan, de hecho, la mayor parte de recurso de cuidado es un recurso que no es monetario, pero tiene mucho valor económico. Y nosotros pero no lo sabemos medir bien, cuesta muchísimo. Es muy difícil medir el valor de una hora de cuidado, porque además dos horas de cuidado nunca son iguales, porque una hora de cuidado puede ser una hora de lavarle el pelo, como nos han contado esta mañana, y oler, y otra hora de cuidado puede ser pues, lo que por una cuidadora que le tuvo que obligar a una persona que vivía en una residencia a ponerse la mascarilla cuando esa persona no entendía el porqué. Y
es totalmente diferente estas dos horas de cuidado, pero las dos son realidad y nos cuesta mucho entenderlo y estudiarlo, y yo creo que tenemos que aprender mucho más a cómo dar valor y cómo contar la importancia y el enorme valor económico de las actividades no remuneradas de forma monetaria. Esto para empezar. Entonces, desde ese punto de vista, yo siempre digo que la mayor aportación económica y económica de verdad, en valor, no en monetaria, los cuidados las hacen las mujeres. Y aunque las mujeres acabemos pagando menos impuestos, porque normalmente estamos menos en el sector de trabajo formal. Y entonces es un sector del que llevamos el peso y no todo lo que se gasta, cuando comparamos lo que se gasta en cuidados en diferentes países, solo estamos incluyendo el cuidado formal y en muchos casos solo el público, lo que ha pagado el sector público. Y yo creo que es importantísimo aclarar esto y aclarar que el cuidado no es gratis. Aunque no lleve un valor monetario y no tenga un precio, que digamos, tiene un valor importantísimo, pero además un coste importantísimo. Y mi experiencia de trabajar con muchos gobiernos e intentar convencerles de cómo financiar la dependencia, muchas veces lo primero que a mí me preguntan es: si invertimos en cuidados, ¿vamos a poder reducir el gasto sanitario porque habrá menos hospitalizaciones? Y tú empiezas, bueno, a ver, es que, perdón, no se trata, está muy bien no ir al hospital si no hace falta, pero esta no es la función de los cuidados, la función de los cuidados es otra. Y luego la siguiente, pero otra línea que sí que funciona mejor y que yo intento ir contando, es lo importante que es que las mujeres que han invertido en una carrera profesional no tengan que dejar su trabajo para cuidar, porque no es posible compatibilizar el trabajo con los cuidados y porque les recae toda la carga en ellas y no se comparte con el sector formal, con otros miembros de la familia de otro género. Y aquí es donde hay un aspecto fiscal importantísimo y es algo que tenemos que tener una mirada más a largo plazo, que es que todas estas personas que dejan de participar en la economía formal para cuidar son personas que no van a tener las contribuciones fiscales y no van a tener las aportaciones a la Seguridad Social que les dé una buena jubilación. Y son personas que van a recaer, el coste de la vejez de estas personas va a recaer al Estado porque no les ha ayudado a cuidar de forma compatible con una carrera profesional. Y para mí esto es una de las claves y una de las palancas importantes que tenemos para poner presión y dejar un poco este argumento de los hospitales. No es exactamente la pregunta que has hecho, pero es como economista, la mejor aproximación que te puedo hacer. Yo no sé si tenéis otros comentarios sobre las perspectivas de género desde vuestras perspectivas. Yo había apuntado, bueno, lo había aterrizado así a mi día a día, también os cuento lo que puedo compartir aquí sin hacer ninguna disertación teórica. Yo lo que me da mucha rabia de mi día a día trabajando con personas mayores, que ahora mismo os podría decir que creo que todas menos un señor son mujeres, es que las mujeres, o sea, que me encuentro, ¿no? No voy a decir nada nuevo, pero bueno, que me da mucha rabia y lo comparto. Las mujeres muy mayores no tienen proyectos vitales, ¿no? En general las personas mayores, pero las mujeres muy mayores, que su ocupación ha consistido, ¿no?, en los cuidados del hogar y en los cuidados de la familia, cuando vas a su casa y le dices, ¿qué te apetece hacer?, ¿qué proyecto vital tienes?, no los tiene. No por eso dejamos de preguntárselo todos los días para que surja algo algún día, pero me da mucha rabia que no los tienen. También quiero, pues un poco por poner brevemente con el tema del género, ¿no?, el compartir también pues de un grupo de discusión que hice, ¿no?, con mujeres cuidadoras en este caso, que me gustó la expresión y la traslado para extenderla, sin más, no tiene otra cosa, que hablaba, ¿no?, que si los cuidados familiares, o sea, los cuidados familiares fueran prestados por hombres, ¿no?, pues existiría el racio de los cuidados, y como da la casualidad que es por mujeres, pues bueno, pues estábamos en este sistema así, ¿no?
Y por último, ¿qué hacemos en la práctica, ¿no? O sea, en cuanto a la provisión de cuidados? Muchas familias no tienen suficiente apoyo con el sistema de la administración, con el sistema público, ¿no? Entonces muchas veces damos información y recomendamos pues otras entidades. ¿Qué hacemos en este sentido desde la perspectiva de género? Pues conocer y recomendar cooperativas de mujeres, ¿no? Sobre todo mujeres inmigrantes que bueno, pues que se están montando sus cooperativas para que su trabajo sea bastante más digno, ¿no? Y además sí que se lo decimos a las familias, ¿no? O sea, cuando el trabajo es profesional, es prestado en condiciones dignas, los cuidados recibidos también son más dignos. Es lo hasta donde llegamos desde el programa. Igual he contestado un poco lo que me apetecía. Yo contestarte que en el caso de Viladecans, ¿no? Como os comentaba al principio, que hayan dos proyectos, ¿no? O dos documentos estratégicos de ciudad y donde de esos seis ejes que os comentaban hayan tres elementos bases, y uno el tema de la digitalización, la inclusión social y el otro la igualdad de género, creo que ya es un aspecto importante donde, bueno, seguramente, pues como comentamos, ¿no? Hay mucho camino por hacer, pero que quede implícito en esos dos documentos estratégicos, creo que es un avance que nos ayudará a poder partir de muchas políticas locales. Si quieres añadir alguna cosa más, Amanda, ¿no? Creo que ha quedado por contestar la pregunta sobre el consenso. Sí, es verdad que hay intereses totalmente contrapuestos en el sector de los cuidados y con la pandemia aún ha sido más difícil. Se ha polarizado bastante la situación también entre algunos sectores de proveedores privados, los sindicatos, los grupos de trabajadores, los familiares. O sea, ha habido, aún tal vez es un momento más difícil. Pero nosotros sí hemos trabajado, nosotros utilizamos una metodología de teoría del cambio, que es una metodología donde tú empiezas por, y esto es bastante fácil, tú haces una propuesta de un impacto, de un cambio que todos podemos comprar, como por ejemplo mejorar la calidad de vida y que se pueda conseguir el proyecto vital de personas que utilizan cuidados o servicios y también proteger a la salud mental y física de los cuidadores y proteger sus derechos. Tú empiezas con esto, que es bastante, no es nada controvertido, nuevamente todo el mundo lo compra, y lo que hacemos es luego identificar todos los problemas, hacemos como una lluvia de ideas, ¿cuáles son los problemas, las barreras para llegar hasta aquí desde tu punto de vista? Y normalmente hacemos estos talleres con personas representantes tanto de usuarios como de profesionales de primer línea, como de los que llevan las cadenas de residencias, como del sector público, de sanidad, de servicios sociales, o sea, instituciones del tercer sector. Intentamos tener siempre una buena mezcla y con una mezcla de jerarquía, que no haya solo con una mezcla de personas, pues de cuidadoras de primera línea con el CEO, no sé cómo lo llamáis, el director de las residencias. Y es sorprendente cómo si utilizas una metodología de cómo llegar todos juntos a esta mejora y con lluvias de ideas y luego ir afinando pues, cuáles serían las actuaciones que nos permitirían ir pues, de solucionar este problema a este, y quién es que puede incidir sobre esto, cuáles son las barreras, cómo podemos solucionar esas barreras, es sorprendente el consenso que se consigue. En mi experiencia es una metodología muy poderosa, pero hay que ir con mucho cuidado. Pero sí que se puede hacer, y es importante también cuando estás en estos contextos, entender también cuáles son las barreras de cada uno de los participantes, las barreras que ellos experiencian y quién en la sala les puede entenderlo y puede colaborar con ellos en pensar en soluciones. Y también entender cuál es lo que llamamos, hay un concepto muy importante que es hasta dónde puedes hacer tú el cambio y cada uno de los participantes. Porque yo tal vez pueda incidir, pues en mi caso con la metodología, sí, pero otro puede incidir con otro aspecto, en crear una conexión y que se hablen el de la
médico de cabecera con el con la entidad del tercer sector, tal vez. Y puedes ir buscando qué es lo que cada uno puede hacer y siempre una situación constructiva, ¿no? De ir a construir juntos el camino. Y para mí funciona bien. Cómo se lleva a la práctica luego es más complicado, pero por lo menos conseguir un documento de consenso al que puedan firmar todos. Normalmente, cada vez que yo he hecho este proceso, ha funcionado. Bueno, muchas gracias a todos y a los asistentes. Si alguien tiene alguna cosa más que decir, tenemos como 2 minutos, porque ya me están llamando la atención también. Tenemos que acabar. Sí, perdona. Respondemos al compañero de... Sí, por favor. ¿Se me oye? Es verdad, ¿sí? La experiencia de Parla. Vale, pues nada, decirte, en Grandes Amigos nos organizamos en equipos de acción y vecindarios, en equipos de personas voluntarias y en vecindarios, personas vecinas que estamos en los barrios. Y desde ahí, pues el Ayuntamiento de Madrid nos invitó en el 2020 a poder colaborar con ellos en la estrategia de soledad no deseada. Y bueno, pues éramos uno de los ejes en los que estábamos con otros programas. Y nosotros lo que, bueno, ahí pusimos en marcha ese eje, esa pata que os estaba diciendo en el abanico, donde ponía detección, ¿vale? Pues unimos esa parte de detección donde íbamos a hacer a través de las redes vecinales y bueno, se puso en marcha en 2020, ha salido genial y bueno, pues estamos trabajando en Madrid en los 21 distritos, pero nos estamos enfocando en trabajar la cercanía y la proximidad a través de detectar esas miradas, esos comercios, esos entornos cercanos a la persona mayor, donde se detecten personas mayores solas, donde se detecten vecinas o personas voluntarias que quieran participar en la red, y nos coordinamos con las distintas entidades que hay en el barrio para trabajar la soledad no deseada y cómo poder acercarnos a las personas. Eso unido a los otros programas de acompañamiento afectivo y de grandes vecinos. Entonces, un poco intentamos esa mirada integral alrededor de la persona mayor. ¿Te he contestado? ¿Te he respondido? Parece que se nos ha acabado el tiempo. Muchas gracias. Moltes gràcies a totes les ponents. Acomiadem per avui les jornades.